Bona nit i benvinguts a Món Paranormal, el vostre petit i tenebrós espai digital on les històries, els misteris i els fenòmens paranormals cobren vida. Teniu ganes de misteri i de sentir com se us glaça la sang del terror? Doncs prepareu-vos, pareu atenció, poseu-vos còmodes i gaudiu d'aquest capítol número 1 de Món Paranormal. Jo sóc en Roger Tubau i amb mi, en aquest viatge de misteri i terror, m'acompanya la Jimena. Bona nit, Jimena, com estàs? Hola Roger, bona nit, què tal? Doncs mira, estic molt bé, estic molt contenta i amb moltes ganes de començar i de parlar d'aquest primer capítol del podcast. És una història real i és conegut com el Amityville català. Parlem de la Casa de Verges. L'Amityville català. Uau. La veritat és que el cas d'Amityville és un cas superinteressant que Sí, algun sí. dia hem de portar aquí al podcast. Totalment. La veritat. És molt interessant. Però bé, anant al cas que ens ocupa avui, la Casa de Verges, per tota la gent que ens estigui escoltant o que ens estigui veient, i per posar una mica en situació, com és aquesta casa? On es troba? Imagina't una casa, vale? Un casalot Sí. de 3 plantes, d'aspecte molt antic. Vale? Mhm. Té 3 plantes, a dalt té un terrat i en la planta baixa viu la propietària, però no de forma habitual, és molt habitual, o sigui, molt puntual, són les veces que a les vegades que va aquesta dona a casa seva. Sí. Vale? Doncs Verges està situada a la comarca del Baix Empordà, en un petit poblat amb 1.200 habitants aproximadament, i és un lloc amb molt encant. Sí, un lloc molt tranquil, no? Pel Molt que es diu. molt tranquil. I a més, corregeix-me si m'equivoco, però pot ser que la casa estigui enganxada també a l'antic castell del poble? Correcte. Aquesta casa està res, o sigui, molt a prop, però Paret en paret, no? paret en paret amb el castell de l'època, sí. O sigui, estem parlant d'una casa molt antiga, amb molts segles. Molt antiga, sí. És correcte, això. Déu-n'hi-do. I com comença aquesta història de la Casa de Verges i de l'Amityville català? De l'Amityville català, doncs, això té molta tela, Sí? Doncs mira, més que res perquè aquesta història comença con una experiència familiar, ¿vale? L'experiència de Marta Fontana. Totes aquestes històries que pateix o que viu en aquesta Casa de Verges ho explica aquí, en aquest llibre que es diu La Casa de Verges, ¿vale? Doncs, així com per començar aquesta història, et faré una petita introducció d'una petita història, ¿vale? Aviam què et sembla. Fantàstic. Doncs mira, aquesta història bàsicament comença el 1977, ¿vale? Quan tota aquesta família anava per l'estiu a aquesta Casa de Verges, ¿vale? Anaven doncs els avis, els tiets, els nens, no? Tots plegats cap a Verges. Doncs arriben a aquesta casa un dia d'estiu i com és típic d'una escena americana, no? Arriba tota la família, la gent gran, els pares comencen a fer coses, no? De casa, de la cuina, treure les maletes, de treure les sí. maletes i tot això. I els nens què fan? Doncs explorar, Lo típic, sí. no? Clar. Anem, mira una habitació, no sé què, al terrat, no sé què. Doncs comencen a explorar tota la casa fins que troben un baúl molt antic, i dins d'aquest baúl havia un vel negre, ¿vale? Doncs aquests nens tan innocents doncs, agafen el vel i comencen a jugar i surten fora de casa, que hi ha un petit espai, i bueno, amb el vel jugant per aquí, cap allà, fins que una veïna va veure aquesta escena, va veure i va cridar: què feu, nens, què feu, no? Super escandalitzada, i els nens en plan, what? Què passa, no? És un vel, és un Clar, tros de no passa tela, res, no... és com un mocador, Clar, és un sin mocador, o sigui, Sí. no té res. Sí. Doncs aquest vel és el punt de partida d'aquesta història. Per què? Doncs bàsicament perquè aquest vel era un accessori que es posava als difunts de l'època, que les cobria el rostre, ¿vale? I es velava el cos durant 3 dies. Llavors aquest vel d'una o una altra forma doncs tenia moltes energies, no? I amb aquesta escena que t'he explicat, que és una mica innocent,
d'uns nens jugant amb un mocador i, per l'altra banda, una escena tan tètrica, comencem aquest primer capítol del podcast. Doncs bé, aquest és un dels possibles orígens amb els que es creu que van començar els fenòmens. Però el primer fenomen el va viure l'àvia. El va veure l'àvia al 1980. Us explico una mica la distribució. La família que anava a la casa de Verges, bàsicament, era l'àvia, les seves 2 filles i les parelles d'elles. A més de, lògicament, els fills i filles de les 2 parelles, no? Doncs bé, l'àvia estava instal·lada a la 3a planta de la casa. Una planta molt especial. Per què? Perquè aquesta 3a planta desprenia com males vibracions. La majoria dels habitants i de la gent que anava a llogar a la casa no li agradava estar massa en aquella planta. A més, l'àvia estava instal·lada en l'habitació més aïllada i més fosca d'aquella mateixa planta. Per una banda teníem l'àvia, com hem dit, passant per la planta teníem també una estança més àmplia on hi havia una habitació de ping-pong i finalment hi havia una altra habitació on estaven allà tots els nens i nenes dormint, no? I et pots imaginar, doncs, 6 o 7 matalassos junts en una habitació que allà dormint tots els nens junts, no? Doncs bé, l'àvia, segons explica, portava ja uns dies en els que dormia malament, dormia amb males sensacions, notava presències, notava que algú o alguna cosa hi havia en la seva habitació. I en algunes d'aquestes nits, ella assegura que sentia sorolls estranys. Però un soroll molt en particular i molt característic. Aquest era el soroll d'unes cadenes repicant entre elles i arrastrant-se pel terra. Ui. Sí. Però bé, això era, les experiències que ella sentia i que explicava a la família. Però clar, la família, quan escoltava aquestes coses, pensava són coses de l'edat i no li donaven cap mena d'importància. En aquell moment, l'àvia tenia 68 anys. I pensaven que eren coses de l'edat. Sense més. Fins que va arribar un dia, a finals d'agost, en la que l'àvia es va despertar més d'hora que ningú, cosa que feia habitualment, de fet. Es despertava per fer tasques de la llar. I aquell dia, que es va despertar molt d'hora, després de fer algunes tasques, va pujar al terrat. Per pujar al terrat només hi ha un accés, unes escales molt estretes i molt empinades. Només es pot pujar d'un en un, d'acord? No poden pujar 2 persones al mateix temps, és impossible per lo estret que és. Doncs bé, va pujar per aquest accés, va estar fregant en una pica de pedra d'aquestes de casa antiga, que segur que molts de vosaltres haureu vist en algun moment, no? O en alguna pel·lícula, o en alguna casa que tingueu segona residència, o de primera. Era el que s'utilitzava, bàsicament, no? De l'època. De piques de pedra aquestes grans, que tenien com uns foradets... Exacte, aquestes, sí, exactament. Doncs després de fregar, d'estar fregant allà a mà, va estendre la roba, va agafar la cistella i va baixar les escales. I quan estava de camí baixant les escales, va sentir com unes mans l'empenyien per l'esquena i va caure cap a baix. La caiguda va ser brutal. Es va fer molt de mal a una de les cames i va començar a sagnar molt fortament. En aquell moment, clar, amb el dolor, l'àvia va començar a cridar així clar i no parava de repetir una cosa. Algú m'ha empès, algú m'ha empès, algú m'ha empès. La família va pensar que s'havia tropeçat i que no volia acceptar i que estava posant una excusa dels fantasmes. I de fet, va ser una mica a partir d'aquest moment també que la família va començar a fer bromes dels fantasmes, haurà sigut el fantasma, d'acord? Però què passa? Que paral·lelament a l'àvia, la Cristina, l'adolescent gran de 15 anys, també estava sentint coses estranyes i no es va atrevir a dir-ho precisament per la reacció de la família. Segons el que explica, la Cristina per les nits també estava sentint com presències en el seu dormitori. Recordem que també estava a la 3a planta, amb els altres nens.
Doncs ella moltes vegades es despertava per la nit i sentia com presències, però sobretot escoltava dos sons. Un, que era un alè entretallat, com una respiració així com entretallada i agònica, de dolor, de patiment, i un altre que era d'unes cadenes que repicaven entre elles i s'arrastraven pel terra, igual precisament que l'àvia. Clar, és que era el mateix soroll, no? Les Essencialment. mateixes cadenes que escoltava la iaia. La descripció és la mateixa, bàsicament. Wow. Però això no és el que li va passar com a experiència important. La Cristina, una de les nits, pocs dies després, de fet, que li passés això a l'àvia, va viure una experiència que la va fer fugir de casa. Oh, Literal. I tot va començar una nit, que es va desvetllar, i va notar una presència, com tantes altres nits, no? Però aquesta vegada, en aquesta ocasió, va sentir com se li apropava al llit. Directament. I a mesura que s'anava apropant, amb aquell so característic de les cadenes repicant i arrastrant-se, doncs va fer el que tots faríem, no? Que és tapar-nos amb els llençols. Es va tapar, que per cert, tapar-se amb els llençols és un gest també molt curiós i segurament molt primitiu, no? Això de protegir-nos amb un llençol pensant que ens protegirà d'alguna cosa, quan realment sabem, i de forma racional sabem, que és una tela, no? Que no ens protegeix realment, no? Però segurament és interessant perquè segurament és com un instint molt primitiu, no? De segurament potser quan estàvem al ventre de la mare i ens sentíem allà protegits per una petita capa de pell. Doncs bé, la qüestió és que la Cristina es va tapar amb els llençols i aquella presència va seguir pertorbant-la, va seguir escalant pel llit, va seguir apropant-se a ella, fins que va arribar un moment en què va sentir un alè congelat que travessava el llençol i li acariciava tota la cara. En aquell moment d'esglai absolut, la Cristina va sortir com va poder, es va esmunyir, va passar pels matalassos, cames ajudeu-me, com un gat, i va arribar fins a la porta. Allà estava l'interruptor i la seva salvació. Va apretar l'interruptor i no es va encendre. Recordem que estem parlant d'una casa molt antiga i la instal·lació elèctrica també era molt antiga, amb la qual cosa moltes vegades fallava, especialment a la tercera planta, que gairebé mai funcionava. Doncs bé, la Cristina encén, veu que no s'encén res i busca el primer que troba, que tenia un encenedor molt a prop, en una tauleta. Agafa l'encenedor i fuig, cames, ajudeu-me, de la casa. No ha vist ni els pares, ni ha vist els seus germans, res, se'n va corrents. I em diràs, i on se'n va anar? Enmig de la nit, no? Pel carrer? Doncs bé, estava coneixent un noi del poble de Verges també, que, bueno, estaven començant a sortir i va anar a casa seva i allà va passar la nit. Curiosament, però, et preguntaràs, i només ella ho vivia, aquestes sensacions, clar. i passava... Doncs no, perquè aquella mateixa nit, els seus germans i cosina, pocs minuts després que ella marxés, que deixés la casa, van fugir, també corrents, escales avall, cridant i xisclant, perquè deien que havien viscut una cosa molt estranya. Sembla ser que havien vist com una gran llum blanca que havia il·luminat tota l'habitació en la que es trobaven i els havia espantat. Estaven aterroritzats, mig plorant. I això és el que els van explicar també als pares, als adults, no? Tot aquella nit va ser complicada, podríem dir, no? Però això no és tot, ja que aquell mateix estiu, just al finalitzar els últims dies de l'estada a la casa de Verges, doncs van fer el típic que es fa, no?, quan estàs en una altra casa o en una casa que és una segona residència. Endreces, neteges, organitzes tot, fas les maletes, reculls, tanques les finestres, tanques les persianes, tanques les llums, i bueno, això és el que van fer. I marxes tranquil·lament, no? Efectivament, i van marxar cap a Barcelona, que és on vivien. I un cop a Barcelona, per la tarda, els va trucar una familiar de la propietària que estava a la planta baixa, com bé s'ha explicat abans, i que aquella, diguéssim que aquella estança estava reservada només per la propietària, o sigui, la família no hi tenia accés. Vale? Doncs bé, aquesta familiar va trucar comentant que s'havien deixat la llum encesa de la casa. Però no només la llum encesa, sinó totes les llums de la casa. Totes? Totes. Fins i tot
les llums de les tauletes de nit dels dormitoris. Però això com? Quan? Qui? És un misteri. No se sap. No se sap. Però sí que hi ha una cosa aquí. I és que la família va pensar que potser podia ser per la vella instal·lació elèctrica de la casa. Que potser, com que fallava, doncs podia ser que, bueno, que havia tornat a fallar i que s'havia encès sol, bàsicament. Però, 2 anys més tard, el 1982, quan la família va deixar de nou la casa després d'un estiu meravellós i després de tancar la casa, tancar les llums, es va assegurar aquesta vegada de que sí o sí no es poguessin encendre les llums de cap de les maneres. I com ho van fer? Doncs apagant els ploms, bàsicament. I van marxar a Barcelona tranquils de que segur que no passaria de nou. Clar, més Doncs- que res perquè... Perdona que et corti, Sí. però més que res perquè si baixes els ploms no hi ha cap És impossible. opció que Sí. puguis tenir llum. És impossible que s'encenguin soles. Clar. O que la instal·lació elèctrica que fallava, doncs, les pugui encendre. Impossible. Ok. Vale? Llavors, bueno, ells van marxar molt tranquils a Barcelona i un cop allà, al cap d'unes hores, els va trucar de nou la propietària. No. Sí. Perquè de nou s'havien deixat les llums enceses de tota la casa. I aquí sí que d'alguna manera la família va dir no és la instal·lació elèctrica. Aquí hi ha alguna cosa que no entenem, hi ha alguna raro. Però bueno, com que estaven molt a gust als estius i durant el dia era una casa normal i corrent com qualsevol altra, doncs no li van donar massa més importància i van seguir anant cada estiu i a vegades fins i tot per Setmana Santa. De fet, el següent fenomen important que volem destacar en el podcast va passar justament a Setmana Santa. I és que una de les filles de la iaia, la Conxita, la tieta de la Marta, després de tots aquests fenòmens que havien viscut alguns dels familiars, tenia com una mica d'inseguretat, no? Tenia com... Se li havia instal·lat una mica la llavor del respecte i de la por cap a un i sí, no? I va demanar al seu marit que si es podien portar el gos que tenien, que feia de guàrdia a Barcelona, a una de les seves tendes, no? Aquest gos era un pastor alemany que es deia Sassi i que era molt imponent. Que maco. Sí. I amb el gos, doncs ella es sentia més protegida, perquè al final, en aquella Setmana Santa, la idea que tenia era anar ella, el gos i els nens. I d'aquesta manera, doncs, aprofitar les vacances dels nens, de vacances escolars, no? Que hi ha en aquell moment. De manera molt tranquil·la, no? Molt familiar Sí, i de relax. Sí, encara que fossin doncs, una setmaneta, doncs, estar aquells dies de relax, amb tranquil·litat absoluta, allà a Verges. A més, per Setmana Santa, hi ha una festivitat molt interessant a Verges, que després comentarem, i que val molt la pena veure. Però bé, això ho comentarem més tard. Anem a seguir amb aquesta història. Un cop allà instal·lada, doncs, passen alguns dies, i una de les nits, després de deixar els nens dormint, doncs ella es posa a fulletejar una de les revistes ja estirada al llit i es queda dormida. Un incís, abans de proseguir. En aquesta ocasió van fer una redistribució, podríem dir, de les habitacions. La Conxita dormia a la segona planta. I com que en aquella ocasió havien anat amb els nens i amb el gos, doncs van decidir que era millor que els nens també estiguessin a la segona planta. A més, justament a la segona planta, que estava passant un passadís a l'altra banda d'on vivia, on dormia, més ben dit, la Conxita, hi havia un lavabo just al costat. D'aquesta manera, si els nens es despertaven per la nit, doncs no havien de recórrer mitja casa per arribar al lavabo, no? I més amb tota aquella situació de fenòmens estranys, que alguns potser tenien com més respecte, no? I ho tenien al costat, molt més fàcil. Més pràctic, sí. Sí, molt més pràctic. Doncs bé, seguint, ella es queda dormida i en un moment de la nit es desvetlla alarmada perquè comença a escoltar sorolls estranyíssims. De fet, hi ha un soroll que és molt característic i que és el que primer li crida l'atenció. El soroll d'un interruptor quan s'encén i s'apaga. Clic, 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 clic. I ho escolta molt nítidament i cada vegada
amb més intensitat, clic, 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 i cada vegada més fort. S'espanta, s'incorpora, va encendre el llum de la tauleta, l'obre i fa una guspira i es fon la bombeta. No. Sí, sí, és una imatge típica de pel·lícula, realment. Sí, sí, sí. Amb aquesta situació, mentre estava escoltant aquell soroll. Total, que la poca llum que havia fet l'havia encegat una mica i s'havia d'acostumar a la foscor als seus ulls encara. I mentre s'acostumava, va cridar al gos: Saci, corre, sigui qui sigui, ataca! Mentre estava passant això, aquells sorolls anaven increixendo i ja no només escoltava el clic, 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 clic de l'interruptor, sinó que a més va començar a escoltar els sorolls de mobles i de cops forts a les parets. Els mobles semblava que els estiguessin arrastrant. Dios. Sí, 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 amunt i avall, d'una cantonada a l'altra. Fins i tot va sentir les potes dels llits com repicaven, com si s'estiguessin movent així fortament, no? Com si s'estiguessin sacsejant. Però hi havia un altre so molt característic i que ja coneixem i hem explicat, que era el d'unes cadenes que repicaven i que s'arrastraven pel terra. Té tela, És que... Té tela. Bueno, la qüestió és que cada vegada picava més fort tot, el so, i a mesura que ella s'anava acostumant i després de cridar el gos, va sentir un altre soroll diferent. En aquest cas, el d'alguna cosa que queia escales avall, de la tercera a la segona planta. Ella ja estava començant a acostumar-se a la foscor, i va ser en aquell moment que va veure com el Saci venia a poc cap ella, tot encorbit, amb les orelles baixades, amb la cua entre les cames. Aterroritzat estava aquell gos guardià que no tenia por a res. Per algun motiu estava aterroritzat i va buscar fins i tot aixopluc a les cames de la Conxita. Uau. En aquell moment la Conxita va saber que fos el que hi havia a la tercera planta, no era una persona ni tampoc cap animal. De fet, fos el que hi havia a la tercera planta, estava a la absoluta foscor, perquè les llums no funcionaven. Recordem, la tercera planta, les llums no funcionaven. Doncs bé, Uau. la cosa segueix. Uau. O sigui, un moment, perquè aquesta història m'has deixat els pèls De punta. de punta, de veritat, perquè m'ho imagino. O sigui, empatitzo amb la Conxita d'estar sola en una casa d'estiu, amb els nens. No tenim gos, però tenim gats, no? Sí, I, sí. no? I Sí. m'imagino, no? Jo estar sola amb els nens, tal, escoltar alguna cosa. És que és molt fort, o sigui, pobre Conxita. Totalment. O sigui... Però agafa't fort, perquè això no és tot. Ah, no? No. Hi ha més. Sí, la cosa segueix. La cosa segueix perquè la Conxita agafa forces i intenta incorporar-se, intenta posar-se dreta. Però s'adona de que no pot. Està cagada, literalment. O sigui, no té forces. Però, sabent que els nens estan a l'altra banda de la mateixa planta que es troba ella, l'instint maternal li dona força i coratge i valor per aixecar-se i anar fins on estan. I això és el que fa. Com pot, aconsegueix travessar el passadís, va fins on està l'habitació dels nens i es tanca al lavabo. I allà acaba de passar la nit, mirant de tant en quant, obrint mig la porta, per veure que els nens estiguessin bé. Allà passa la nit i el soroll a poc se'n va anant, fins que es fa de nou de dia. Ella estava tan atemoritzada que no s'atrevia a pujar sola a la tercera planta, de tal manera que quan es fa de dia va directe a buscar el nòvio de la Cristina. Us en recordeu que hem parlat abans d'un noi amb el que la Cristina estava sortint? Sí. Doncs bé, ja havien passat 5 anys, ja eren nòvios, i ja la cosa doncs, era més formal, ja hi havia una complicitat, es coneixien, no? I és de verges, per tant, doncs li va anar a demanar al nòvio que, si us plau, si la podia acompanyar a la planta de dalt, després d'explicar-li tot el que ja havia viscut, no?, aquella nit. Doncs bé, el nòvio accedeix sense cap problema, i quan pugen a la tercera planta, a què no saps què es troben? Aviam, jo espero trobar coses
amb aquests sorolls que havia escoltat la Conxita, jo espero trobar, doncs, tot, no? Tot Regirat. regirat, desordenat, coses a terra... Vamos, això penso jo. Doncs no. La situació era que tot estava intacte, Intacte. igual que el dia anterior. Res s'havia mogut, l'interruptor estava en perfecte estat, els mobles al seu lloc, tot tranquil i ordenat, com si res hagués passat. Mm. La Conxita es va quedar devastada. Què diantres havia viscut aquella matinada? El nòvio de la Cristina, quan va veure la situació i va veure que la Conxita estava tan desbastada, li va dir: no et preocupis, si vols, jo aquesta nit m'ofereixo quedar-me aquí a la casa perquè estigueu més tranquils i ja està, no passa res. Aquest noi, recordem que era de Verges i estava acostumat a dormir i a viure, doncs, a lo que són les cases antigues de poble. De manera que estava acostumat a lo que són els sorolls dels animals, els crepitar de les fustes velles, els udols del vent quan frega les teulades. Estava acostumat als sorolls de la nit, en definitiva. Sí, els sorolls sí, però les experiències de la nit... Bueno, clar, ell pensava Que eren sorolls. que eren interpretacions que feia la Conxita errònies, no? Que eren sons naturals, al final. Llavors, es va oferir sense problemes a dormir. I ell es va instal·lar a l'habitació que està a la paret de la Conxita, que era, també a la segona planta, que era la que utilitzaven els pares de la Marta quan es quedava. Doncs bé, es va oferir, va passar la nit, i el dia següent, quan va arribar la Cristina, el nòvio se li va apropar i li va dir: escolta'm, Cristina, sisplau, que la teva mare no em demani mai més que em quedi a dormir en aquesta casa, perquè no ho penso fer. I així va ser, no es va tornar a quedar mai més. Oh, I mai es va saber què diantres havia viscut aquella nit com per canviar tan dràsticament d'opinió. Uau. Això és molt fort, eh? Ho és. Això és molt fort. Com has explicat abans, un dels possibles orígens de tots els fenòmens es devia al vel, no? Sí. Això és el que explicava Magda. la Magda, la mare de la Marta. Correcte. Però hi ha un altre possible origen, que un dels familiars creu que és la guspira, no?, per tots aquests fenòmens. Aquest és el que explica l'Ester, la germana petita de la Cristina. I és que explica a la Marta que quan eren petits, el seu pare, el marit de la Conxita, era un manetes. I s'havien adonat en els primers anys, que la planta baixa, la que estava reservada a la propietària, tenia algunes fugues, tenia, doncs, el típic que una aixeta té una mica de goteig, no?, de que li feia una mica, té fugues, bàsicament. I que la cuina, doncs, necessitava algun retoc. Bueno, coses normals, no?, de cases tan antigues. Sí, al final coses normals i que amb el passar dels anys es van desgastant, és normal. Doncs bé, com que ell era un manetes, doncs va oferir arreglar-li 4 coses. I això que ella explicava després, per la nit, després d'haver fet aquests arreglos, que s'havia adonat de que, picant en una de les parets, sentia com un soroll buit a l'altra banda. Com si hi hagués una sala, o com si hi hagués 2 parets, o com si fins i tot estigués tapiada aquella paret. Doncs bé, als anys 80 va haver-hi una remodelació important d'aquella planta baixa que ho necessitava. I es va descobrir que una de les parets, aquesta precisament que hem parlat, donava a una estança on hi havien les restes d'una sala de tortures medieval. Wow. Amb la qual cosa, des del meu punt de vista, té bastant de sentit amb el fet que estigués gairebé paret en paret Amb el castell. amb el castell. Clar. Exactament. Probablement connectava i era una part del castell, no?, aquella sala de tortures. Totalment. Segurament. I segurament també té sentit amb els sorolls que sentien alguns dels familiars De les cadenes. de les cadenes que repicaven i s'arrastraven. És fort, però Déu-n'hi-do.
totes aquestes descobertes és com que donen un esglaó més Sí, sí. a tot aquest cas. Sí, una mica de llum, no? Per entendre cada soroll, cada visió, cada cosa que... És molt fort, és Sí, com que sí. està doncs, recolzat cada vegada més, no? Però Totalment. no és tot, anirem descobrint i anirem per parts. Continuem. Seguim amb els fenòmens, perquè no només van haver-hi aquestes coses, van haver-hi més. No els explicarem tots, perquè el podcast s'allargaria 1 hora i mitja, però sí que al 1991 la família deixa de forma definitiva la casa. I en aquell moment, la Marta, abans de marxar, fa com una petita excursió dins de la casa, no? I comença a agafar objectes que va trobant a moda de tresor particular, com a recordatori per ella. Entre ells, una caixeta de fusta on guarda doncs, aquests objectes que va trobant. Com per exemple, una estatueta de porcellana esmaltada, una estatueta d'un cavall, de ferro i fins i tot unes estisores. Que això no ho hem explicat, però la família, amb tot el tema aquest dels fantasmes i les aparicions i els fenòmens, van intentar contactar d'alguna forma amb el més enllà. Van fer alguna ouija. I fins i tot, en aquella època, hi havia com una espècie de ritual també per contactar amb el més enllà, que era conegut com les estisores i el quadern, que eren unes estisores que s'agafaven entre dues persones i que subjectaven un quadern amb uns cordills i anaves fent preguntes i només podia respondre sí o no. Bueno, doncs es veu que aquestes tisores les havien utilitzat per aquest ritual per contactar el més enllà. Resulta que aquestes tisores les va guardar a la caixeta i un cop ho tenia tot, doncs van empaquetar i van marxar. Doncs bé, la Marta explica que pocs dies després de deixar la casa va tenir un somni molt estrany, molt especial i que semblava molt real. Crec que val la pena que el llegeixi i que el relatem encara que sigui un fragment final, perquè és molt interessant. Aviam. Diu així: vaig de la mà d'un ésser negre, gran i pelut, amb potes de cabra. Em porta una mica endarrerida, però no és agressiu, em vol mostrar alguna cosa. Som a la casa de Verges, però al seu interior hi ha un laberint espiral que fluctua i orbita en un espai eteri gairebé ingràvid. Tots surten, nosaltres entrem. Un cervatí em mira. Crec que és l'únic que s'adona de la meva presència. Darrere seu vola un llit. Hi ha molt de trànsit d'éssers amb consciència que pelegrinen en grups. Pot ser que hagi vist una carrossa fúnebre amb 2 cavalls negres? Soroll sord. Moviment. A on anem? Em mostra el camí i em mira. Assenyala al centre, on s'obre una oquedat fosca i profunda. Jo ho comprenc i rebo la seva aprovació. Em desperto. Fa poc he vist el meu somni pintat en un llenç. Algú més ha transitat pel mateix lloc profà i prohibit. No en tinc cap mena de dubte. Aquest lloc és el Laberinto, que l'artista mexicana Leonora Carrington va pintar aquell mateix any, el 1991. Que curiós que el pintés justament aquell mateix any, Déu-n'hi-do. Sí. Però les coses estranyes, encara que la família ja hagués marxat de la casa, van seguir succeint Sí, en una casa de Verges ja deshabitada. totalment. Oi que sí? Sí. De fet, aquesta família va deixar aquesta casa d'estiu i van marxar a una altra casa. Van llogar a una altra casa, van tenir una segona... com es diu? Una segona Residència. residència en Sí. l'altre lloc, que era Platja en d'Aro. Platja d'Aro. Llavors aquesta casa es va quedar buida. Què passa? Que molt de temps després una veïna es troba amb la Cristina, que ja era, doncs, ja no era una adolescent, doncs era una persona més gran, no? I li explica que durant molt de temps aquesta veïna, quan passava per davant d'aquesta casa, passejava o passava per anar al col·le amb la seva nena, la nena mirava cap a dalt i saludava a la finestra. I clar, la mare, sorprendida i assustada, li preguntava que a qui saludava, a qui li deia hola. Sí, clar. I la nena li deia que era a
Dona gran de cabells blancs que veia a la finestra. Ui, Sí, ai, sí. La nena veia aquesta dona. Qui era aquesta dona? No se sap. La immobiliària de la casa va posar aquesta casa en venda. I clar, quan tu poses algun lloc en lloguer o en venda, què fas? Poses un cartell, no? Que és el més sí, típic. sí, sí. Es juga, es ven, el que sigui. Doncs aquest cartell ho van posar dia tras dia, dia tras dia. I dia tras dia es queia a terra. M'estàs dient que per molt que el posessin es queia al terra el Sí. dia següent? Sí, sí, sí. Que cada dia l'havien de posar al seu lloc Sí. de nou? Sí. I què van fer? Van tenir que fixar-lo amb claus Hòstia. perquè era impossible, o sigui, no sé què tenia aquesta casa, el cartell o el que sigui, però que no, És curiós, no? Que És no com queria. si la casa no volgués ser habitada. per altra família, És o, raro. o no sé, O ser habitada en general, sí, no? jo crec que sí. Que estrany. Sí, això va ser un dato molt, molt curiós, molt interessant. Doncs bé, hem explicat alguns dels fenòmens que van passar a la casa de Verges, però no hem explicat alguns dels fenòmens que van passar fora de la casa de Verges, també. El 1997, quan la Marta ja era una adolescent i que passaven ja els estius a Platja d'Aro, ja havien deixat la casa enrere de la casa de Verges, ella deia que en aquella edat tenia moltes paràlisis del son, dormia sovint malament, es despertava amb moltes suors, sentia que hi havia molts visitants nocturns que la atormentaven, no? I la molestaven per la nit. I va passar que una nit d'estiu, a Platja d'Aro, dormint amb la seva germana, un dia es van anar a dormir doncs, més o menys d'hora, i al cap de mitja hora, quan ja se li estaven aclocant els ulls, s'estaven adormint, totes les alarmes del seu cos la van fer despertar. Per què? Va sentir com el batec accelerava d'una forma trepidant. Va sentir com el cos, a poc, s'apoderava d'un terror inexplicable. Es va incorporar per veure què passava i quan anava a encendre la làmpara que tenia al costat, es va parar en sec. Perquè a la cantonada de l'habitació on es trobava, amb la seva germana, hi havia una figura fosca de 2 metres d'alt, superprima i molt encorbada. Molt macabra, una escena de pel·lícula, Dios. literalment. Quina por. Aquella figura era més fosca que la foscor pròpia de la nit. I a poc es va anar contorsionant i movent-se com una espècie d'insecte cap al llit de la seva germana. Allà va posar les 2 mans i el primer peu per incorporar-se a sobre del matalàs. I li va començar a pujar per sobre els peus de la seva germana a poc, però va parar en sec un moment i es va girar per mirar a la Marta. Doncs semblava que d'alguna manera s'havia adonat que la Marta l'estava veient, que l'havia detectat. I els seus ulls, segons explica la Marta, eren profuns i negres i irradiaven odi al més absolut del món. Aquell ésser, fos el que fos, no era d'aquest món. I en aquell moment la Marta, paralitzada del terror, d'alguna manera va aconseguir recuperar-se i posar-se per sobre i dir, encenc la llum. Va encendre la llum es va encendre, i d'alguna manera aquella forma i aquella espècie d'ésser es va anar fonent i es va anar marxant com si fos una boira espessa de color negre i va endinsar-se a l'armari empotrat que tenien a l'habitació. Quan la Marta ja s'incorpora i després de veure aquella escena es gira per veure la seva germana que ja estava incorporada i l'estava mirant aterroritzada amb la cara pàl·lida, que li diu amb un fil de veu: Marta, estava sentint com alguna cosa em pujava per les cames. En aquell moment, la Marta no va saber què podia ser allò, però uns dies després, donant-li voltes, va parar atenció i va dir: per què aquella sombra es va esmunyir per l'armari? Així que va començar
a treure tots els trastos que tenia a l'armari, ja que no saps què va descobrir allà dins. M'ho puc imaginar. Crec que pot ser la caixa de records. Sí, efectivament, era la caixa que s'havien portat 5 o 6 anys abans de la casa de Verges. Després d'aquella escena, òbviament, va tirar la caixa amb tot el que hi havia dins i ja es va oblidar del tema. La Marta va seguir tenint, doncs, paràlisi del son de forma habitual, però ja no va viure una escena com aquesta. És que aquesta escena és terrorífica, no? És de pel·lícula, literal. Sí, sí, però és real. La diferència és que és real. És que és molt fort. És molt fort. Bé, això és tot el que sabem del cas a nivell de fenòmens paranormals ocorreguts dins i fora de la casa de Verges. Però hem de parlar dels possibles orígens. Sí. Quin podia ser el possible origen de tots aquests fenòmens? Doncs, com havia dit al principi, el Vel, no? Podria ser que un. considerava Magda, la mare de Marta, podria haver sigut l'inici, no?, d'aquests fenòmens. Sí, També podria ser la sala de tortures. sí, Aquesta paret, no?, que van trobar, que estava buida. Podria ser. I sí, què més? segons Esther era aquesta. Segons Esther, clar, segons qui, era un objecte, un joc o el que sigui. I de fet la Marta també té una teoria pròpia Clar, sí. de quin podia ser l'origen. I fent comptes i parlant amb la seva mare, es van adonar de que ella havia estat concebuda aquell mateix estiu de 1980, un dels últims caps de setmana d'agost, i justament que coincidia amb lluna plena. I ella creu que ella, la seva pròpia, diguéssim, vida va ser la guspira que va fer encendre i atreure tots aquells esperits o energies que estaven adormides als voltants. Sí. Sí, pot ser. Però això són els orígens Possibles. També hi ha més dades que volem explicar-vos. Bueno, són dos dades molt importants i molt interessants, sobretot, no? Que aporten molta llum. Sí. I és que el 2012 van fer unes excavacions al casc antic de Verges i allà van fer una descoberta sorprenent. Així relatava la descoberta Joan Puntí en el diari Punt Avui de Girona. L'obertura d'una de les rases al carrer de l'Església i el del Portal ha posat al descobert part de l'antic cementiri de la Sagrera, espai al voltant de l'església on s'acostuma a practicar les inhumacions, que per qui no ho sàpiga, les inhumacions bàsicament són els enterraments de tota la vida bueno, és el que s'entén com a enterrament, essencialment, no? En un taüt. Les restes humanes, en total unes 8 fins al moment, estan encara en procés d'estudi per determinar possibles patologies, sexe, edat de la mort i datació. Aquest tipus d'anàlisis permeten que els arqueòlegs facin una reconstrucció de grups poblacionals en diferents períodes històrics i n'extreguin diferents conclusions. Però això no és tot. No? No, perquè l'edifici de la casa, o almenys part d'aquesta, concretament al quadrant nord, segons el que explica en el llibre la Marta, a través d'un historiador que investiga una mica el cas, havia format part de l'església en el segle XIV. O sigui, havia estat en el poder de l'església, amb la qual cosa, durant aquell segle, un dels eclesiàstics va decidir fer una obra de pietat i va fer construir un hospital per pobres. Què vol dir un hospital per pobres? No t'imaginis un hospital com els que tenim avui en dia, on hi ha llits, quiròfans, metges, infermers, infermeres, medicaments, tractaments... No, no hi havia res de tot això. L'hospital de pobres era una obra de caritat, una obra de pietat per tota aquella gent que no tenia cap mena de recursos, que no sabien on caure's literalment mort. Allà molta gent anava a morir. Era un lloc fosc, amb puces, amb rates, amb la pesta, amb altres persones difuntes. Era un lloc on la gent anava a morir, com hem dit, i fins i tot hi havia persones que deixaven nadons que no volien tenir. O sigui,
que això també d'alguna forma pren sentit amb totes aquelles experiències i d'alguna manera fenòmens, no? Aquells sorolls que sentia la Cristina quan era una adolescent, que deia que sentia una respiració entretallada i agònica, com de dolor, com de patiment. Em fa molt de sentit que pugui ser, doncs, provinent d'aquest hospital, no? Sí, clar. Pensem que això era al segle XIV-XV, que va durar, amb la qual cosa tot està com relacionat una mica en la mateixa època, no? L'època medieval. Correcte. I és que jo crec que té molts punts interessants, no? El castell, l'hospital, la sala de tortures, bueno, la època i en si la casa tan antiga, tantes famílies, tanta vida, no? Sí. I tantes històries que tenia, doncs feien en conjunt aquesta història aquest llibre tan meravellós de terror i molt interessant, la veritat. Però té tots els components, elements per fer una història terrorífica. Sí, totalment. I fins aquí tot el cas de la Casa de Verges, fenòmens, possibles orígens, causes... I vist un cop vist tot, el cas, què penses? Saps què passa? Que és un cas molt interessant, Sí. que té moltes coses molt curioses i que jo penso sincerament que moltes vegades la realitat supera la ficció. Totalment. I aquest cas ho té, o sigui, és així. Per què? Perquè, clar, hem parlat de la ubicació de la casa, Sí. els espais que rodegen, no? Sí. Aquesta casa, la propietària que vivia allí de manera puntual, que tu, bueno, i què fas? No sé, em sembla una mica curiós, no? Que la propietària estigués aquí, la resta de casa es jogui, no? Sí. És una mica, bueno, Estrany, sí. estrany, bueno, no passa res. La paret buida, aquesta on es troba la sala de tortures, el vel que troben els nens, que també és com un vel tan antic, quantes famílies, quants difunts, És molt macabre. és molt macabre. Sí. Però també Marta té paràlisis del son, i això és, no sé si has patit alguna vegada això, Moltes vegades. és horrorós perquè vols cridar, vols moure't, vols pedir ajuda i no pots fer res més que estar quieta i suportar, aguantar aquest son, no? Tan terrible i fosc i horrorós. Llavors jo crec que en general tot fa que sigui tan tenebroso aquest cas, no? A mi el que em sembla més curiós és el somni de la Marta, Sí. perquè és molt crazy, i també la relació que té amb la pintura de la Leonora Carrington. Totalment. És... O sigui, són dos successos que passen al mateix any, no? El 1991, Sí, el sí, somni sí. de la Marta, i que aquesta pintora fes aquest dibuix, Sí. i que sigui tan semblant. O sigui, un somni de Marta i la pintura, o sigui... Sí, totalment. És una bogeria, això fa que em exploti el cap, de Sí, veritat. perquè a més, la Marta explica en el llibre que ella veu aquest quadre anys més tard, molts anys més tard, amb la qual cosa ella era impossible que hagués pogut tenir d'alguna forma aquest input Clar. d'aquest quadre, no? I que després l'hagués somiat. No. Era impossible, o sigui, No. no podia haver vist aquest quadre de cap forma i el va veure molts anys més tard quan ja era una adulta total. Totalment. És que és bastant fort, Sí. Això també. És que és És molt com que fort. tot està d'alguna forma Sí, relacionat, està no? Al final. relacionat i ja te digo, és que a mi m'explota el cap i bueno, si la gent mira i escolta aquest podcast, deixarem la imatge per aquí Sí. i que comenti aviam què li sembla, no? I si l'ha vist. I si l'ha vist alguna En vegada. somnis o alguna cosa. Sí. O algun somni semblant, perquè pot ser, clar. Podria ser. Sí, Podria ser totalment. tranquil·lament i que, ja te digo, aquesta part és la que més m'agrada d'aquesta història en general, clar, perquè Sí. en si tot fa, no? Sí, no. És una història, o un cas, més ben dit, amb molts elements, amb Totalment. molts fenòmens, que es Sí. van repetint molts d'ells i que tenen al final un sentit, no? Una base. Però a mi em crida molt l'atenció una altra cosa, que no hem comentat encara, que és la festivitat de la Setmana Santa a la població de Verges.
Setmana Santa a Verges és molt especial. Sí. Perquè no només es fa la processó, sinó que dins d'aquesta també hi ha una festivitat molt diferent. I de fet, és una festivitat, la dansa de la mort, coneguda amb aquest nom, que s'ha mantingut a la població de Verges durant molts segles. És una festivitat que va ressorgir, és molt antiga i molt ancestral, i de fet no es coneix l'origen, però sí sabem que va ressorgir a l'època medieval, a Europa sobretot, per tot el tema de les plagues. Però, dels pocs llocs que encara es conserva aquesta festivitat, aquesta dansa de la mort, és a Verges. A molts pocs altres llocs es conserva encara. Amb la qual cosa, perquè facis una idea, aquesta dansa en què consisteix? Es fa la processó i en un moment de la processó concret apareixen 5 persones vestides d'esquelet i una d'elles, o diverses d'elles, amb una parca, una altra amb una espècie de rellotge que simbolitza el temps, i hi ha com molt de simbolisme. Apareixen 5 figures esquelètiques, adultes, i 5 figures esquelètiques, diguéssim, d'infants. I és molt curiós, no?, aquesta, diguéssim, celebració, no sé si dir adoració, festivitat, cap a, d'alguna manera, l'element de la mort, no? Se'm fa molt curiós que si en un lloc havia de passar el cas que m'ha explicat d'una casa encantada, de fenòmens paranormals, de cossos i cadàvers que s'han trobat per allà, just a sota i a les zones properes, havia de ser en aquesta població justament en la que hi ha aquesta festivitat que s'ha mantingut fins a dia d'avui i que està tan relacionada amb la mort. Em sembla brutal, em sembla curiós. O sigui, si havia d'haver un lloc, havia de ser aquest, 100%, Totalment. O sigui, té totes les paperetes, no? Sí. Però I que encaixa molt bé, o sigui, de veritat, és com... És que és molt fort, És com aquest lloc que té aquestes coses i aquesta, aquí. Sí. I que és una festivitat que s'ha perdut en molts llocs, però que a Verges es manté. Exactament, sí. Però a mi també em crida l'atenció no només aquest tema, sinó un altre en especial. Estem molt acostumats a quan veiem una pel·lícula, quan veiem una sèrie de terror, quan llegim fins i tot un llibre, que normalment les primeres víctimes dels fenòmens paranormals solen ser els infants, la gent vulnerable, no? Però en aquest cas és en paral·lel. Afecten primer a l'àvia i en paral·lel també a l'adolescent de 15 anys. És curiós, no? Com, d'alguna manera, no sé si és que ho fa com més realista tot plegat, però em crida molt l'atenció això. Sí, o sigui, és un punt curiós. Jo crec que aquesta afectació, no?, que dius tu, està relacionada d'alguna manera amb la vulnerabilitat de les persones. O sigui, jo crec que tant les persones grans i els nens són persones més vulnerables, ¿vale?, entre cometes, i que tenen certa més facilitat de sentir aquestes energies, tan bones com negatives. I jo crec que així va ser. Podria ser. Que la iaia va començar amb aquestes coses, després Cristina, que era petita també. Sí, amb 15 anys. Els nens que van veure aquesta llum, fins al gos, no? Els gos, els gats i tots, molts animals aquests, quan senten moltíssim aquestes coses, no? I Sassi, que, com dius tu, o sigui, és que era un pastor alemán, un guardián, o sigui, jo imagino un gos, Era un gos imponent, no sé com es diu. Que després són un cachito de pa, però que baixi de l'escala del terrat amb les orelles cap a baix, la cua i tal, jo crec que ja et diu, no?, que no és algo físico, no és algo normal. Totalment. No és una persona, ni dos, ni tres, són energies, són... No sé, jo vull pensar que són energies, no fantasmes, perquè al final no sé com descriure fantasmes, no? Com una energia, un ser, un espírit, Jo mai he vist un fantasma en aquest sentit, sí que he sentit moltes energies, i jo crec que era una energia, i sí, però que sí, que és molt loco. Per acabar, ens agradaria també explicar-vos que per gravar aquest podcast hem estat recentment a la població de Verges i hem anat a veure la casa de Verges, in situ. Ens volíem fer una idea una mica més de primera mà
Com era la casa? Com es trobava en l'estat actual? Perquè el que havíem vist fins llavors eren doncs, les imatges que pots trobar a Google Maps, no? O a Street View, que són del 2013, o sigui, han passat uns anys, amb la qual cosa volíem veure si havia canviat molt la cosa. Sí. I la veritat és que es manté bastant igual. Sí? L'únic que hi ha algunes parets que estan com més degradades, no? I fins i tot algunes tenen com cartellets on avisa que hi ha desplantiments i, ojo, atenció, perill. És que és lògic que aquesta casa té... Sí. I per dins, el poc que vam veure en una de les estances, a la planta baixa, que creiem que és la que vivia de forma puntual la propietària, allà, doncs, si tu mires a dins, veus que tot està, doncs, buit, amb molta pols, fins i tot algunes pedres han caigut de les parets internes, i fins i tot també hi havia deixalles, llaunes de cervesa, que algú hauria tirat per la finestra o el que sigui, no? Però més que res també perquè, per posar en context, no? O sigui, aquesta casa està ubicada en un carrer molt estretxo. Sí, molt estret, sí. Molt estret, i té la finestra aquesta que podem veure a l'interior, que està com tancada, una mica de brutícia, i sobretot hi ha a fora, la part a lateral de la casa, a dalt, un cartell que posa que encara, després de molt de temps, aquesta casa es ven. Sí. Però que apenas es pot llegir, perquè, o sigui, jo ho veig així, no? Que porta tant de temps i que li ha donat tant el sol Sí, tal qual. que està descolorit. Totalment, gairebé no s'ageix. I que intuyes, no? Que posa, es ven, però... Sí. Però aquesta casa no sé si es vendrà. De fet, és difícil, perquè està en un mal estat molt bèstia. Li caldria una reforma molt important a la casa. I, de fet, el que tu estaves comentant, no? El cartell fins i tot és que no veus ni el telèfon, o sigui, que no saps ni a qui trucar per poder accedir a informació o veure quin és el preu de la casa, res. És molt difícil. És molt difícil. Bueno, deixarem algunes imatges. Sí, veureu imatges que hem fet i algun dels vídeos que segur que ja ho estareu veient. I res, una mica això, no? Tot. Sí, que és una casa molt, molt curiosa, que aquest cas ha sigut el primer capítol d'aquest podcast. Sí. És el començament, no? I el nostre inici. I que esperem que us hagi agradat i que esperem que aquest sigui el primer de molts més que relatarem. Sí, totalment. Sobretot, un incís abans d'acabar, moltíssimes gràcies a tots els que heu estat escoltant o veient-nos fins aquí i, si us plau, si us ha agradat el contingut, que hi hem posat molt d'esforç i moltes ganes en fer-lo, si us plau, compartiu-lo, feu-nos like, subscriviu-vos i deixeu-nos en els comentaris si us ha agradat, si voleu més, quins temes us agradaria que ho toquéssim en el futur. I ja està. Totes aquestes coses, nosaltres encantats. Lo típic. Doncs som nosaltres Món Paranormal i us desitgem bona nit. Esperem veure'ns aviat. Bona nit, que vagi molt bé.